Un dia jo en el Museu del Prado estava veient en Rubens les Tres Gràcies i un moment vaig plantejar, dic, qui eren aquestes tres dones? D'on sortien? I clar, després ho veus a Ser Venus, a Florita, perquè tothom xerra d'aquests grans autors. Però ningú se'n recorda d'aquestes dones. Qui eren? I aquí va començar un poc la història. Jo vaig anar fotografiant deeses, dones desconegudes, dones anònimes, que tinguessin, que podien... Que totes les dones tenien unes deeses de dins, o sigui, una Atenea, o sigui, però una Afrodita. I un pot treure aquesta essència.